Les consultes al Salt Jove de Cambrils s'han incrementat en els darrers mesos a causa de la crisi. Només en l'últim trimestre, més de 300 persones han sol·licitat assessorament laboral. Per contra, les ofertes de treball que hi arriben cada cop són més escasses. Hola a tothom. L'ocupació encapçala avui la nostra portada informativa. El Cambrils avui d'aquest divendres ens deixa també altres notícies. Resumim primer les més destacades en el sumari. Els restauradors cambrilencs aposten per situar en primeres posicions de les cartes els vins denominació d'origen qualitat Priorat i Déu Montsant, tant per la seva qualitat com pel preu. Un estudi revela que el 70% dels restauradors recomanen vins catalans als seus clients. Cambrils promocionarà els recorreguts de senderisme pel terme municipal. De moment hi ha camins rurals ja senyalitzats i ara l'àrea de Medi Ambient estudia de quina manera es podrien donar a conèixer algunes d'aquestes rutes. Tot a punt per la festa de l'esport. Enguany la gala ha canviat de format. Dissabte al matí es faran activitats esportives per als nens i nenes al camp de futbol i a la nit el sopar de gala es farà enguany a l'hotel Termes Montbrió. S'incrementen les consultes al Salt Jove, el servei d'assessorament laboral per als joves de Cambrils. Només en l'últim trimestre, 330 persones han demanat assessorament. El creixement de l'atur està afectant especialment el jovent, que cada cop té més dificultats per fer-se amb un lloc de treball. Al Salt Jove troben assessorament, però això sí, la crisi també els ha provocat que les ofertes de treball que hi arriben cada cop siguin més escasses. Segons dades del Servei d'Assessorament Laboral, cada trimestre passen pel SAL unes 330 persones. Els usuaris que s'hi adrecen són tant homes com dones, amb una mitjana de 27 anys. Durant el transcurs de l'any hi ha canvis en els col·lectius d'aturats o treballadors. Els estudiants s'apropen al servei de l'abril al juny per trobar feina a l'estiu. Al setembre canvia el perfil d'usuari. Ara al setembre el que es despunta també són treballadors que venen a... Suposo que seran feines temporals i és qüestió d'enllaçar una feina temporal que saps que tens finalització de contracte amb l'inici per no tindre períodes d'inactivitat. Des del Servei d'Assessorament Laboral s'assegura que la crisi econòmica ha reduït en gran part les ofertes de treball i les demandes que realitzen les empreses són per sol·licitar serveis més específics. També el que es veu en les ofertes és que abans eren, per dir-lo d'alguna manera, n'hi havien de no qualificades, però ara mateix es demanen més requisits, ja siguin de pròpia experiència, de formació o formació molt concreta en l'àmbit d'un sector en concret. Llavors es demanen molt més requisits. És que no hi ha moltes ofertes. O és una mica desànim el veure que t'estàs apuntant a portals d'ocupació online, a través de borses de treball, a través del SOC i veus que no et truquen per fer cap entrevista. El servei ofereix assessorament i orientació laboral, com per exemple entendre el conveni col·lectiu, la revisió de les clàusules de contracte o tècniques de recerca de feina, com seria donar suport en l'elaboració de currículums, cartes de presentació o com afrontar una entrevista de treball. Una altra de les possibilitats que el SAL posa a l'abast dels joves és la possibilitat de realitzar cursos de formació per a l'ocupació, gratuïts per a persones en situació d'atur i que els permet continuar formant-se i professionalitzar-se. El SAL té també el servei del Club de Feina, que recull totes les ofertes de feines setmanals de la província de Tarragona. Per últim, es publica el butlletí trimestral Infosal, que ofereix informació laboral per a joves, condicionant en tot moment les temàtiques publicades segons les situacions econòmiques, socials i laborals del moment. El servei, que depèn del Departament de Joventut de l'Ajuntament de Cambrils i està gestionat per Acció Jove de Comissions Obreres, va néixer ara fa 5 anys. Els interessats només cal que s'adrecin al punt d'informació juvenil, que és on hi ha ubicat el Salt Jove. L'horari és de 10 del matí a 2 del migdia i de 4 a 6 de la tarda. Divendres només està obert al matí.
Precisament aquesta setmana el govern català ha anunciat que destinarà 200 milions d'euros per combatre l'atur juvenil. Tot això després que s'hagi detectat que entre els 16 i els 29 anys la taxa d'atur és 10 punts superior a la mitjana. L'únic secret, diuen els experts, per facilitar la immersió laboral és la formació. Si algun col·lectiu ha acusat directament la crisi econòmica, aquest és el jove. Els treballadors d'entre 16 i 29 anys pateixen una taxa d'atur per sobre del 26%, 10 punts superiors a la taxa global, i per això el govern ha aprovat destinar 200 milions d'euros en mesures per millorar la seva integració al mercat de treball. Una d'elles, promoure l'accés dels joves a la formació professional. El que ha d'estudiar ara i tenim en compte la seva possibilitat de reinserir-se en el mercat de treball, ha d'estudiar estudis de formació professional que tenen una inserció en el mercat de treball d'un 70%. La inserció en el mercat de treball de les joves que han estudiat estudis universitaris no és tan alta. El govern també preveu actuacions a la Inspecció de Treball per controlar un bon ús dels contractes en pràctiques i formació, així com potenciar la vessant emprenedora dels més joves a partir de tallers. El 70% dels restauradors catalans recomanen vi de la terra als seus clients. Almenys així es desprèn d'un estudi que ha presentat aquesta setmana la Conselleria d'Agricultura i Acció Rural. Això suposa un canvi de tendència en els restaurants de bodega reconeguda, que cada vegada més aposten per les denominacions d'origen catalanes i les ubiquen en les primeres posicions a les cartes. Segons aquest estudi sobre els hàbits de compra dels restauradors, el principal repte per augmentar el consum de vi català és millorar la relació qualitat-preu per així gaudir d'un major reconeixement per part dels clients. La relació del vi català va millorant a tots els sectors, ja no només el de la restauració, diguem, d'èlit o de més nivell. Si ens centrem a Cambrils, els restauradors ja fa temps que estan realitzant una important tasca per fer pedagogia i promocionar les denominacions d'origen del Camp de Tarragona. En concret, la denominació d'origen qualitat Priorat i la DO Montsant són les més recomanades per la seva qualitat i preu. El Camp de Tarragona compta amb diverses denominacions d'origen de qualitat i els restauradors cambrilencs, coneixedors d'aquesta àmplia gamma, proposen cada cop més aquest tipus de vins. Així, la DOQ Priorat i la DO Montsant són les denominacions més recomanades i acceptades, seguides d'altres com la DO Conca de Barberà, Terra Alta, Tarragona o Penedès. Nosaltres estem recomanant els vins de la nostra zona, com és lògic, malgrat que la realitat encara trobem que hi ha una forta demanda de productes d'origen com el típic Rioja i alguns de les altres DOs més conegudes. De totes maneres, hem de reconèixer que mica en mica la gent va coneixent les nostres DOs i es comencen a demanar amb un cert grau ja més o menys atractiu que ens permet tenir vins dintre de la nostra carta, de la nostra zona. Bàsicament treballem amb vins catalans. Una mica el projecte, quan vam fer el canvi de la carta, el Joan i la Montserrat van comentar que ja que em donaven la llibertat de poder fer, però que juguéssim sobretot amb els vins de casa. Òbviament treballem quasi el 80% amb els vins d'aquí del país, sobretot dels DOs tarragonines, i el resto doncs, vi nacional i sobretot bastant internacional. Els dos DOs que tirem més a la zona, òbviament, per situació geogràfica, és Montsant i Priorat. Montsant per qualitat-preu, Priorat com a objecte més exclusiu i de molta qualitat. Els vins de la Rioja continuen sent un referent per la població, tot i que, segons els restauradors, la venda d'aquests vins és molt inferior a la de fa 5 anys. Els restaurants de Cambrils, però, normalment ofereixen també molts vins internacionals, ja que el municipi és un destí turístic i part de la clientela els demana. És, però, amb els vins de la casa on els restauradors poden marcar la seva singularitat. La gent demana vins italians de cost baix a la nostra pizzeria, com és lògic, donat que som una pizzeria, i fora d'això la gent aposta clarament pel vi de la casa, i llavors és on nosaltres podem jugar en oferir diferents DOs, sempre i quan estiguin en funció d'una certa qualitat. Sempre tenim un vi de la casa i uns vins recomanats. El vi de la casa és un vi que s'elabora aquí, al Camp de Tarragona, a Reus, exactament, i els vins recomanats són vins que són de qualitat superior, amb una qualitat-preu molt bona i sempre vins de Tarragona, sempre, a l'excepció dels espumosos que són de la zona de Sant Sadurní. Avui en dia, dins la DO Priorat es poden trobar preus raonables i molt bona qualitat.
És per això que els preus no són un impediment pel seu consum habitual. El cost d'una ampolla pot oscil·lar entre els 10 i els 20 euros o fins i tot 30 euros, tot depenent del restaurant.